Benvinguts al gimnàs. Sí, això és un gimnàs, encara que sembli una altra cosa. Un gimnàs especialitzat en posar en forma un sol òrgan, el cervell. Un òrgan que el podríem comparar amb un múscul que, com els altres, es torna més fort com més el fem treballar i que pot servir-nos per viure millor, trobar feines més bones o estalviar-nos molts maldecaps a la vida. Si us apunteu a l'entrenament d'aquest múscul que comencem ara mateix, aprendreu a utilitzar-lo amb més rapidesa, menys esforç i millors resultats. Pràctic, oi? Doncs poseu-vos el xandall mental que comencem ara mateix. Com passa amb la resta del cos, el cervell és un òrgan que es cansa quan li fem fer un esforç al que no està acostumat. Però per sort, una mica de gimnàstica mental cada dia pot fer-nos tenir un cervell en forma que ens permet afrontar exàmens, estudis o problemes a la vida diària cada cop amb més facilitat i sense patir. Coses tan senzilles com fer mots encreuats d'un diari o intentar recordar mentalment el nom de totes les parades d'una línia d'autobús o de metro o resoldre enigmes de matemàtiques recreatives poden donar molta elasticitat al cervell. Però avui aprendrem moltes altres tècniques que encara ens ajudaran més a millorar els nostres resultats. Abans, però, fem una ullada a la manera com ens entra i com classifiquem tota la informació que tenim dins el cap. Els ulls, les orelles, la boca, el nas i la pell són les portes a través de les quals ens entra informació exterior o les finestres a través de les quals percebem el món. Per més avenços tecnològics de què disposem, l'única manera d'entrar informació al cervell continua sent els sentits: la vista, l'oïda, el tacte, l'olfacte i el gust. Cada persona té un sistema representatiu preferent, és a dir, que hi ha un sentit que domina sobre els altres. Algunes persones són visuals, aprenen millor les coses per la vista i els són útils les il·lustracions, les diapositives, imatges d'ordinador, els esquemes i altres representacions visuals. Altres persones són auditives. Aprenen i recorden més les coses que escolten, els sons o les paraules. I finalment, hi ha qui té facilitat per aprendre o recordar a través del tacte, els gustos o les olors, com poden ser els gastrònoms o els especialistes en perfums o en vins. Hi ha moltes tècniques per potenciar la memòria, l'atenció mental i la comprensió a través dels diferents sentits. Conèixer-les i practicar-les és una manera òptima de millorar el rendiment del nostre cervell alhora que ens fa molt més senzilla la vida diària. En diversos moments de la vida hem de preparar-nos per un examen o una prova. Quan hem perdut els hàbits d'estudiar, pot ser que l'angoixa, l'atabalament, la falta de mètode i el no saber per on començar ens facin perdre hores i hores sense aconseguir resultats. Hi ha algunes tècniques d'estudi que són molt útils per optimitzar el temps que hi dediquem i els resultats que n'obtenim. El primer que s'ha de tenir en compte és l'espai físic en què ens posem a estudiar. Sigui a casa, a la biblioteca, en un centre d'autoformació o en qualsevol altre lloc, ha de permetre concentrar-se sense sorolls ni distraccions. Una taula i una cadira còmodes i una bona il·luminació són imprescindibles. És recomanable tenir preparats i a l'abast els llibres, apunts, quaderns, fulls, llapis i altres materials necessaris per evitar la pèrdua de temps i concentració que representa aixecar-se a cada moment. A part de preparar l'espai físic, també hem de preparar l'espai de temps de què disposem amb un bon pla de treball. El pla de treball és un document amb una graella que reflecteix totes les activitats que cal fer durant un determinat espai de temps, el que cal estudiar, els treballs i exercicis que s'han de fer i la prioritat de cada tasca. Tant l'horari com el pla de treball han de ser realistes i s'han d'adaptar a la situació personal, contemplant obligacions familiars i professionals i també el temps d'oci i diversió. És recomanable estudiar cada dia en lloc de concentrar totes les hores en un o 2 dies.
i estructurar la feina en blocs de 40 o 50 minuts. Entre bloc i bloc s'aconsella descansar entre 10 i 15 minuts i es pot aprofitar aquest descans per canviar de matèria en el proper bloc. Quan assistim a una classe o una conferència o una reunió on ens interessa prendre apunts, sovint ens atabalem perquè intentem apuntar tot el que es diu i acabem amb uns apunts desastrosos. Hi ha algunes tècniques per aconseguir prendre apunts d'una forma senzilla i efectiva. A l'hora de prendre apunts, és important no pretendre apuntar tot el que es diu, sinó només les idees principals, les dades concretes més importants i algun exemple il·lustratiu de les idees que s'exposen. Molts cops, els professors o conferenciants repeteixen diverses vegades la mateixa idea perquè quedi clara o l'il·lustren amb molts exemples. És important detectar aquestes repeticions que no és necessari apuntar. També és pràctic i útil intentar reflectir visualment la jerarquia de cada idea. Per exemple, escriure els subtemes una mica més endins que els textos genèrics del tema i les enumeracions dins del subtema encara més endins. A l'hora d'escriure, és bo utilitzar abreviatures, símbols o codis personals que fan més ràpida l'escriptura. Frases tan llargues com «i per tant, en conseqüència d'això se'n deriva la següent conclusió» pot ser substituïda per una simple fletxa. O podem utilitzar abreviatures de les que s'utilitzen en els telèfons mòbils per enviar missatges de text. Pel que fa als materials, és bo utilitzar bolígrafs o plomes còmodes que permetin escriure amb rapidesa i fulls que siguin fàcils de classificar. Indicar sempre la data evita que es barregin els apunts. Finalment, deixar marges amples en els fulls d'apunts permet fer-hi posteriorment anotacions o correccions. A mesura que s'avancen els estudis, el llibre de text és només una referència i cal complementar la informació amb la lectura d'articles, llibres, enciclopèdies. Hem de ser capaços d'entendre perfectament els textos que llegim per extreure només allò que ens interessa de cadascun. Tranquil·litat. Existeixen tècniques per trobar la part que busqueu dins un text llarg i per llegir cada cop més ràpidament. Per comprendre bé un text escrit, es recomana llegir les paraules no individualment, sinó per grups. D'aquesta manera, les frases es poden recompondre al cervell més ràpidament i ens permet avançar en la lectura a més velocitat. Com més ampliem el camp visual, més ràpid podem llegir. No és recomanable guiar la lectura amb el dit o amb un regle, perquè això despista l'atenció de l'ull i l'alenteix. Tampoc és bo llegir en veu alta o vocalitzar, perquè la veu, fins i tot la veu interior, és molt més lenta que la capacitat que tenim per llegir i comprendre un text. Quan es busca una informació o una paraula concreta en un text més gran, s'utilitza el que s'anomena lectura en diagonal. Es tracta d'una lectura molt ràpida que es fa llegint les paraules per grups, centrant l'atenció en les que són travessades per una diagonal imaginària que creua la pàgina de dalt a baix. Si busquem una paraula o una idea determinada, amb aquest mètode la podrem trobar ràpidament i sense necessitat de parar atenció a tot el text. Però si ens cal comprendre bé el text, després d'aquesta primera lectura ràpida, és essencial fer una altra lectura més lenta i comprensiva, intentant, al final, fer una síntesi escrita o mental del que acabem de llegir. Quan hem de treballar amb un llibre o uns documents dels quals ens interessa treure només la informació principal, sigui per estudiar-la o per utilitzar-la posteriorment, la tècnica més utilitzada és el subratllat. Però no podem subratllar tot el llibre, perquè si fos així ja els imprimirien sobre fulls fluorescents. Vegem uns quants consells per a fer una bona subratllada. Subratllar consisteix a fer ressaltar les idees principals del text, diferenciant-les de les secundàries. Per a una bona subratllada, cal fer una primera lectura comprensiva sense subratllar, per obtenir una idea global del text. Després se subratllen les idees principals i les secundàries, però només marcant les paraules clau, frases curtes i detalls fonamentals. Finalment, es llegeix el que hem subratllat, comprovant que té per si sol sentit i coherència. Una bona subratllada és la base per fer un bon esquema o un resum d'un text. Un bon truc per trobar les idees principals d'un text és fixar-nos en el títol i contestar les preguntes qui, què, com, on i per què. Si, per exemple, volem fer un resum del capítol titulat La descoberta d'Amèrica,
N'obtindrem un bon resultat contestant aquestes preguntes. Qui, què, com, on i per què. Si volem fer resums d'una forma més gràfica i entenedora, podem elaborar esquemes i mapes conceptuals. Per elaborar un esquema d'un text que ja hem subratllat, hem d'escriure en un full a part les paraules clau i les idees importants que hem ressaltat, i després classificar-les d'una forma lògica. La tècnica més habitual és el típic esquema de claus, que és molt útil per repassar i mantenir fresques les idees generals. El mapa conceptual és un tipus d'esquema que uneix amb línies les idees i conceptes fonamentals sobre un tema. Per relacionar uns mots amb els altres i donar significat al mapa conceptual, podem utilitzar paraules d'enllaç. També podem fer un resum redactat escrivint amb les nostres paraules i de forma ordenada, breu i precisa les idees principals que hem extret del text, deixant de banda els detalls i els exemples i lligant i relacionant les idees. És evident que els resums, els esquemes, els subratllats, els plans de treball, els mapes conceptuals i els apunts ben estructurats ens ajuden moltíssim a l'hora de treballar per aprendre uns continguts. Però si tenim un examen, és inevitable que haguem de fer allò que per a molts és tan pesat, temut i difícil, i que alguns fins i tot creuen que és impossible, memoritzar. Hem començat dient que el cervell és com un múscul i que, com els altres músculs, si l'exercitem, pot treballar amb molta més potència i amb molt menys esforç. La memòria, com a producte del cervell, funciona exactament de la mateixa manera. Però, a més, hi ha tècniques per ajudar a la memòria, com si fossin unes crosses o una palanca. És el que anomenem les regles mnemotècniques. La memòria és la capacitat intel·lectual que permet evocar, en el moment present, imatges de coses, experiències i coneixements del passat. Ja a l'antiga Grècia, els oradors es preocuparen de la memòria perquè havien d'aprendre fil per randa llargs discursos. Als voltants del segle V abans de Crist, el poeta i orador Simònides de Ceos va idear una tècnica per memoritzar els discursos a l'àgora. Consistia en associar al discurs que havia de recitar imatges mentals i llocs coneguts. D'aquí provenen el que anomenem regles mnemotècniques, un recurs que consisteix a fer associacions per recordar allò que hem d'aprendre. Cadascú pot inventar les seves pròpies regles segons les seves vivències, com per exemple recordar paraules clau amb altres paraules que hi rimin, construir paraules amb les inicials de les paraules que hem de memoritzar o recordar una data perquè coincideix amb el número de telèfon d'un amic. L'examen és un punt clau del treball acadèmic. És la manera de mesurar les nostres habilitats i coneixements adquirits per l'aprenent. Però per poder demostrar aquestes habilitats i aquests coneixements sense que els nervis o la falta de previsió traeixin, cal seguir aquestes recomanacions. Per evitar que un examen ens agafi per sorpresa, ens cal organització. Seguir un pla de treball i tenir els esquemes i resums al dia. Cal començar a repassar uns dies abans de la prova per poder memoritzar el material après. Si, a més, hem repassat durant el curs, la memorització serà molt més senzilla i efectiva. El dia abans cal repassar relaxadament i dormir les hores suficients. Ja sóc a l'aula d'examen. M'he preparat molt bé, però ara tinc la sensació de que m'he quedat en blanc. Què faig? L'angoixa i el nerviosisme que causen els exàmens poden fer que la ment quedi en blanc. Si això passa, cal dedicar uns minuts a relaxar els músculs i el cos, respirant profundament. Quan la calma es recupera, les idees i tot allò que s'ha memoritzat torna a la ment. Durant un examen és essencial estar atents a les normes i indicacions que doni el professor abans de començar. Abans de contestar res, cal llegir atentament l'enunciat de les preguntes. És recomanable començar per les preguntes que millor sabem i fer després les més complicades. És convenient tenir controlat el temps de què disposem, revisant de tant en tant si el ritme que portem ens caldrà córrer o si ens sobra temps.
Cuidar la presentació, amb una lletra clara, una ortografia correcta i unes frases ben construïdes pot ser determinant a l'hora d'aprovar o suspendre un examen. I encara que sembli la recomanació més evident, cal respondre a allò que es demana a l'enunciat. És fàcil que un cop posats a escriure, la nostra resposta derivi cap a aspectes del tema que no són el que se'ns demana. Així que és bo repassar l'enunciat durant la redacció de la resposta per comprovar si l'estem responent o no. Sempre que el temps ens ho permeti, és recomanable escriure primer un esborrany i passar-lo després a net al full d'examen. Això ens permetrà, a més, ordenar encara millor les idees sense haver de tornar més tard a un concepte explicat anteriorment. Les tècniques d'aprenentatge i estudi que hem vist ajuden a millorar els nostres resultats, tant acadèmics com professionals. Una millora en la nostra agilitat mental pot proporcionar-nos millors feines, millor currículum acadèmic i més seguretat i confiança en nosaltres mateixos. Espero que les utilitzeu i que us facin tant de profit com a mi, perquè, per cert, he aprovat l'examen. Els sentits són els canals a través dels quals ens arriba informació al cervell. En cada persona hi ha un sentit que domina sobre els altres. Si coneixem i practiquem les tècniques que potencien la memòria i la comprensió a través dels sentits, millorarem el rendiment del cervell. El lloc d'estudi ha de permetre concentrar-se sense sorolls ni distraccions. Una taula i una cadira còmodes i una bona il·luminació són imprescindibles. Si tenim preparat i a l'abast el material necessari, evitarem perdre el temps i la concentració aixecant-nos a cada moment. És recomanable elaborar un pla de treball que registri en una graella totes les activitats que cal fer durant un determinat espai de temps i la prioritat de cada tasca. Cal ser realista i adaptar-lo a la situació personal, contemplant obligacions familiars i professionals i també el temps d'oci i diversió. És recomanable estudiar cada dia en lloc de concentrar totes les hores en 1 o 2 dies i estructurar la feina en blocs de 40 o 50 minuts. Entre bloc i bloc s'aconsella descansar entre 10 i 15 minuts i es pot aprofitar aquest descans per canviar de matèria en el proper bloc. A l'hora de prendre apunts, cal apuntar només les idees principals, les dades concretes més importants i algun exemple il·lustratiu de les idees que s'exposen, evitant les repeticions que fan els professors o conferenciants. També és pràctic i útil intentar reflectir visualment la jerarquia de cada idea i utilitzar abreviatures, símbols o codis personals que fan més ràpida l'escriptura, així com bolígrafs i plomes còmodes i fulls fàcils de classificar. Finalment, deixar marges amples en els fulls de punts permet fer-hi posteriorment anotacions o correccions. Per comprendre bé un text escrit, es recomana llegir les paraules per grups. Com més ampliem el camp visual, més ràpid podem llegir. No és recomanable guiar la lectura o vocalitzar perquè l'alenteix. Si busquem una paraula o una idea determinada, podem trobar-la ràpidament i sense necessitat de parar atenció a tot el text llegint en diagonal. Però si ens cal comprendre bé el text, després d'aquesta primera lectura ràpida, és essencial fer una altra lectura més lenta i comprensiva, intentant al final fer una síntesi escrita o mental del que acabem de llegir. Subratllar consisteix a fer ressaltar les idees principals del text, diferenciant-les de les secundàries. S'ha de fer després d'una primera lectura global marcant les paraules clau, frases curtes i detalls fonamentals, i distingint les idees principals de les secundàries. Una bona subratllada té sentit per ella mateixa i és la base per fer un bon esquema, un mapa conceptual o un resum d'un text. De cara a un examen, es recomana seguir un pla de treball i tenir resums i esquemes actualitzats, començar a repassar uns dies abans i la nit abans de l'examen descansar les hores suficients. L'angoixa i el nerviosisme que causen els exàmens poden fer que la ment quedi en blanc. Si això passa, cal dedicar uns minuts a relaxar els músculs i el cos, respirant profundament. Quan la calma es recupera,
les idees i tot allò que s'ha memoritzat torna a la ment. Llavors, és important llegir atentament els enunciats i les normes de l'examen, començar per les preguntes més senzilles, controlar el temps i respondre allò que es demana amb la presentació més acurada possible.